Bon dia, bona tarda, benvinguts a un nou episodi del canal de YouTube. La idea serà fer una combinació de 2 dies d'entrenament, de torns avui, entrenament de cames demà. No estem al gimnàs habitual, estem al Fitness Park La Fira, a Reus, i aprofitarem per provar una mica aquest gimnàs, que és algo més petit del que estem habituats i també hi ha menys maquinària. Per exemple, la marca de Gym80, que ara s'està començant a posar nova Fitness Parks, en aquest gimnàs veig que no hi és. Només tenim Tecnogym i Hammer, però buscarem alternatives i que no falli la intensitat. Estem a 22 setmanes i anem per feina. No tenia pensat gravar el vídeo, però entre que és un gimnàs diferent i hi ha poca gent, he dit, va, gravaré. A més, amb el micro, que es vegi la llum, que es vegi bé, que m'estic gravant i estic parlant sol. Així que avui, entrenament de torns. Comencem amb pit, intercalem amb les espatlles, després passem a l'esquena, tornem a fer pit i acabarem amb un altre cop esquena i ja braç. Però no ens podem saltar abans l'escalfament, una bona mobilitat, per preparar l'organisme al que anem a fer, que no estem preparats. I no ens deixem abdominals, que avui toca planxa. 1 minut i mig de planxa abdominal. De moment està graciós perquè això, hi ha poca gent i realment cadascú va a la seva. De la mateixa manera que jo els miro ells em van mirant a mi, però ja està. Ells segueixen entrenant i jo segueixo escalfant i parlant. I és com ha de ser. Aquí el que pensin els altres t'ha de... no t'ha dit ni d'entrar per una orella, però t'ha d'entrar i t'ha de sortir. Sempre quan siguin crítiques. Si és algo positiu, doncs queda tu. Que bé que queda aquesta part del vídeo. Immòbil. Gran contingut. Contingut de qualitat. 2, 1. Vale. En aquest vídeo em fareu de jurat perquè hi ha molts exercicis on començo a pecar de tècnica per poder tenir aquesta sobrecàrrega progressiva i rascar aquesta repetició extra cada sessió. El que hem de tenir al cap sempre, estiguem en dèficit o en volum, és en els entrenaments, buscar millorar en cada exercici, una repetició i tenir aquesta sobrecàrrega progressiva i anar millorant en les marques de cada exercici. Què passa? Que jo estic a un punt ja que em menjo molt al cap i no sé si estic millorant i realment estic aconseguint aquesta repetició extra neta, per dir-ho d'alguna manera, o si estic pecant de tècnica i tècnicament les estic fent pitjor per poder fer aquesta repetició extra. Però, per exemple, en la màquina que estic ara, en comptes d'anar amb els braços estirats, a poc els vaig flexionant i vaig trampejant per rascar aquesta repetició, doncs no hauria de ser així. Ara n'han de sortir 8, estigueu atents, estigueu atentes, pareu bé l'atenció i dieu-me què tal ho veieu. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Segon exercici, elevacions laterals amb manuelles on recolzem el pit al banc i un altre exercici on dubto de la meva execució tècnica, així que
Ja em dieu. Una. S'està movent, tio. No! Sí, em passa. No sé si s'haurà vist, però he fet més força amb les cames que amb les espatlles perquè el banc no parava de moure's endavant i l'havia de frenar. El que sí que he vist és que no m'ha agradat la tècnica, o estava flexionant els colzes o feia les elevacions massa frontals, no tan laterals. Així que entrenem amb cap, baixem pes i a veure què tal surten ara aquestes repeticions. Així sí. Així. Passem a la màquina que carrega el diable, a part de que aquesta la sento una mica diferent a la del meu gimnàs, que realment és la mateixa, però això se'm fa com més estret i si ja no m'ha agradat aquesta màquina, com per sentir-la diferent. Pitjor. Ja porto les dues primeres sèries efectives i en una, a la primera he fet les mateixes repeticions i a la segona m'ha sortit una menys a l'anterior, o sigui que fatal, i a la que farem ara han de sortir 8. 8! És que és exponencial. He començat molt bé i a la sisena quasi punxo i dic, ei, que vas bé, treu les 8. Seguim? Ara farem deltoides posterior. Aquí, peculiaritat d'aquest exercici. Aquí busquem que treballi el deltoides posterior, no el trapezi. Llavors, amb les espatlles hem de fer una protracció, que vol dir tirar-les cap endavant, que sigui aquesta protracció, i que el moviment sigui només del deltoides posterior, que en cap moment tirem de trapezi. Per treballar el trapezi, aquesta adducció, que és ajuntar per darrere, molts cops es diu que has de tenir la sensació de voler agafar el llapis, et posen un llapis aquí a l'esquena i apretar perquè no caigui. Aquí és on treballes l'esquena alta, en aquest cas el trapezi, i no busquem això. Busquem que fem aquesta, aviam si algú em pilla, fer l'adducció i que treballi el deltoides sense que treballi el trapezi. Què passa? Si ja és complicat d'explicar-ho, doncs de fer-ho és encara més. Jo sempre intento tirar aquí endavant i fer el moviment, però és que és inevitable. Després em miro el vídeo i veig que he estat tirant de trapezi. Llavors, a veure si ara ho faig bé.
5è exercici, crec, i aquest bé. He fet ja la primera sèrie i ja és un exercici que m'agrada. És un rem aquí amb la politja alta, rem enfocat pel dorsal, on aquí ha de buscar que el colze vagi a la butxaca, se'n vagi ben a baix al maluc, no portar aquí el colze ben a dalt, perquè si no l'adducció seria a nivell de trapezi. Volem que sigui el dorsal el que treballi, que analitzem bé la tècnica. Aquí m'heu de perdonar, ja que no se'm va gravar l'explicació, però principalment deia que ara tocava una pressió de pit sobre un banc inclinat a 30 graus a la màquina polivalent, i per aquest exercici treballem fent primer un top set i després 2 back-off. Això vol dir començar amb una sèrie més pesada, el top set, amb una càrrega més alta i buscant menys repeticions, entre 6 i 8 en feia aquí, i les següents 2 sèries, els back-off, seran amb menys pes, on aprofitarem per anar a més altes repeticions, entre 8 i 10 en aquest cas. Penúltim exercici. Rem gironda, enfocat al treball del dorsal. Buscarem que el rem tingui una trajectòria més baixa i el mateix que he comentat abans, que l'adducció no sigui tant a nivell de trapezi, d'aguantar el llapis amb l'esquena, sinó que sigui més a nivell de dorsal, és a dir, a portar el colze a prop del maluc. Últim exercici, i és una super sèrie. Super sèrie vol dir fer 2 exercicis seguits, normalment antagonistes, que fan accions contràries sense descans. I en aquest cas és una super sèrie de braç, on començarem fent un grup de bíceps des de la politja baixa, després la pujarem, canviarem també la presa a una altra per fer bíceps des de la politja alta. Així que va.
l'aurícula... Oh! Que professional! Ah, això no ho pot fer tothom. Bon dia, dia de cames. Ja hem superat l'entrenament d'ahir de torns. Avui estem a diumenge, hem vingut pel matí, són les 10:15 i anem a entrenar cames. Si ahir el gimnàs estava buit, avui hi ha 4 persones comptades i no sé si algú d'aquí és de Reus, però Déu-n'hi-do per aconseguir entrar avui, ja que el gimnàs està dins un centre comercial i el diumenge està tancat. Llavors jo aparco, arribo i veig que està tot tancat, però en l'horari el Fitness Park obre sempre de dilluns a diumenge i dic, com entro? M'he donat tota una volta per fora al centre comercial fins que he vist una porta petita, perquè de casualitat ha sortit una dona i hi havia un cartell que posava accés gimnàs i dic, serà això? I sí, hi havies de veure un timbre, t'obria la porta, el centre comercial tot tancat a les fosques, molt tètric, però hem aconseguit entrar i ara farem una mica de mobilitat, escalfament i comencem amb l'entrenament. Primera màquina, comencem per bessons i el dia de cames, diguem que és un dia on el que em costa més és la intensitat. Igual que l'entrenament d'ahir, alguns exercicis deia que la tècnica la partia molt fàcil. Aquest dia el que més em costa és la intensitat. A nivell mental sento que ja no puc més, però realment sí que hagués pogut. Una més. Segona màquina, abductors. Anem a fer un treball ara de gluti. Som-hi. Val. Tercer exercici, adductors, tancar, ajuntar, igual que ahir quan parlava de trapezi o de dorsal i parlava d'aquesta adducció era perquè ajuntàvem per darrere, doncs els adductors el que fan és ajuntar les cames. És aquest, el moviment d'ajuntar és la adducció, el pectoral també fa l'adducció i la abducció, que és el que hem fet abans, seria el treball del gluti, seria el d'obrir, el de separar, com el deltoides, que també fa l'abducció de l'espatlla, però el que anava, adductors, per treballar molt millor i sentir realment el treball de l'adductor, en comptes de recolzar el peu aquí, el millor consell que es poden donar en aquesta màquina és de fer-ho amb les cames estirades. Què passa? Que aquí Tecnogym no va pensar en fer la màquina d'aquesta forma. Ara us ensenyo. Si intentem fer-ho amb la cama estirada, passa que xoquem. Jo estic aquí i a la que tanco ja estic xocant i costa molt. Si en el teu gimnàs pots fer-ho amb les cames estirades, fliparàs.
Seguim avançant, següent màquina, següent exercici, rull femoral, l'exercici interior, em sembla que no l'he explicat, però hi ha unes extensions unilaterals on em tiro el seient enrere per tenir el tronc més estirat, més en extensió i no tenir el quàdriceps en escurçament, perquè el múscul, el quàdriceps, ho diré bé, s'insereix aquí amunt i tal com està feta aquella màquina, fer les extensions aquí, el quàdriceps ja el tens una mica en tensió per estar amb aquesta flexió del tronc. Llavors, tirant el seient endarrere i estirant-te bé, el pots estirar i ja fas millor les extensions. També m'he posat un coixinet als peus per tenir també guanyar aquest rang de moviment extra. I també per sensacions, perquè l'altre coixinet m'apreta molt i posar-me allò doncs, també em va millor. Ara, per al rull femoral m'he posat ja la genollera, perquè ja aproximant i amb les primeres sèries efectives m'ha fet una mica de mal per aquí al darrere. En la segona sèrie m'he marejat, aviam què tal aquesta. Molt bé, entrem a la part interessant. Normalment faig la haka pendular de la marca Gym 80, que és la que tinc al meu gimnàs, però aquí no hi és. I he trobat aquesta haka de la marca Hammer i, aviam, aproximant, una mica sensacions estranyes, però tirarem amb el que sigui, igual que ahir. Aviam si us en recordeu. Aquí treballarem fent un top set i després back-off. Aquest serà el top set on anirem a 6-8 repeticions i després baixarem, jo crec que un disc per banda o així. I anirem a 8-10 repeticions. Aquí el RIR ha de ser 2-3. RIR 2-3 vol dir que hagués pogut fer 2 o 3 repeticions més, però no les he volgut. No sé si ho estic fent bé. Ara anem a fer la pressió de cames inclinada a 45 graus i de la mateixa manera ara farem el top set a 6-8 repeticions, de fet no han de sortir 7. I aquí, consells, de la mateixa manera que la haka, posar els peus ben a baix. Ens oblidem d'obrir els peus per treballar adductors, posar-los a dalt per treballar femoral. Oblida tant. Aquí estàs fent un empeny, aquí estàs treballant el quàdriceps i per treballar encara millor el quàdriceps posa els peus ben a baix, el més a baix que puguis, que et permeti fer una bona flexió de genoll, i si has de separar una mica el turmell del suport, t'ho pots permetre.
Ara, mentre espero que us vull dir la màquina per l'últim exercici, dir que si has arribat aquí, deixa en comentaris la teva ciutat preferida de Catalunya, així sabré que has arribat i estàs escoltant aquesta part, i agrair-te que t'hagis menjat tot aquest vídeo. Per mi és molt. Tot el suport que m'esteu donant és aquesta energia i aquesta motivació extra que em dona per seguir fent més vídeos i creant més contingut. A poc anar creant una comunitat del sector del fitness, del món del gimnàs i més enllà. Aquí hi ha cabuda per tothom. Així que això, escriu la teva ciutat preferida de Catalunya i dona suport al vídeo. Comparteix-ho amb tota la gent a qui vols que arribi aquest contingut. I ara sí, ja fa estona que s'ha buidat, però volia fer temps. Anem a acabar l'entrenament. Squat búlgara. S'ha parlat molt d'estirar la cama per saber on posar el peu de recolzament o comptar 3 passes. Jo, com que la faig a la màquina polivalent, em poso un banc al darrere i la sèrie d'aproximació, la sèrie d'escalfament abans de començar, allà m'acabo d'ajustar les mesures. I quan ja la tinc, el que faig és posar-me un disc al terra, que és on serà on posi el disc. Perquè també, squat búlgara, la pots executar per emfatitzar més el gluti o bé per emfatitzar més el quàdriceps. Al final, si vols emfatitzar amb el quàdriceps, has d'intentar tenir el peu al punt de recolzament més a prop per tenir més flexió de genoll i que el genoll passi per davant del peu és una referència. En canvi, si vols emfatitzar més en el gluti, has d'allunyar aquest punt de recolzament amb el terra, hauries de posar el peu més lluny i a l'hora de realitzar el moviment i fer aquesta flexió de genoll, sí que el genoll no passaria de la punta del peu. Nosaltres, com que emfatitzem amb el quàdriceps, tenim el peu ben a prop i a veure com surt. Va! Una. I crec que tenia el peu massa lluny, Per compensar, alguna estirava més de gluti. Ara sí. Això és tot. Dona suport, comparteix el vídeo i ens veiem a la propera.